Jo començaré per el final, perquè vostè pareix que ha entès que jo dic que la gent té que donar la seva opinió. No, jo el que he dit és que opinen i parlen per si mateixa. Això és el que jo he demanat, tant si estan a favor com en contra. A mi això em pareix perfecte, és el que jo he demanat en la meva intervenció. És vostè qui està impedint que això es produïsca, i això és a lo que jo em referia. I tornant al debat principal, això és una qüestió, les lleis estan per a complir-se, però en la seva llei vostès, perquè després no la podran canviar, vostès estan dient-li a les dones com han de viure, quan han de tindre fills i com. I això forma part de l'esfera íntima i personal. Evidentment, quan existeix una llei d'avortament de terminis, a ningú se li obliga a avortar. A ningú se li obliga a avortar. Això és una qüestió íntima i personal que cada dona pot decidir a soles, juntament amb la seva parella, amb la seva família i amb qui vulgui. Però el que vostès estan fent en aquesta llei, vostès, que són còmplices i són els que representen així les mateixes sigles del mateix equip de govern que està legislant, vostès estan dient-li a les dones quan i com han de ser mares. I nosaltres, li ho torno a repetir, no som objectes de reproducció, no som objectes, som subjectes de drets. I això és el que no volem que el PP ens diga. La llei està en procés. Jo pense, com ha dit la meva companya Xesca, que és el moment de que ens pronunciem i que li diguem al govern, al seu ministre de Justícia, que aixina, en xàtiva, no ho volem. Però, clar, per escrit i en una moció aprovada per tots, que és igual que siguen estos termes en uns altres, els que vostè vulgui, jo crec que així estem tots d'acord, però que se li diga al govern de l'Estat, esta llei no ens agrada, i això és el que vostès no volen que conste per escrit, i a mi això em decep com a persona i em decep com a dona.